Anem ara fins a Fluvià Òptics, que avui ens expliquen com es preparen per les festes amb un concurs molt especial. En Gerard Puigdemont es troba amb en Miquel Fluvià. Ara que s'acosta el Nadal, hem vingut a Fluvià Òptics perquè ens parlin del seu concurs de Christmas. En Miquel Fluvià ens en donarà més detalls. Miquel. Hola, bones. Sí, és un concurs de Christmas, que aquesta és la tercera edició en què el fem. Van començar l'any 2016, que el va guanyar en Pau, l'any passat el va guanyar en Marià, i aquest any doncs, és el que estem fent ara, doncs, el posem ja en marxa, doncs, dedicat a que qualsevol nen de les comarques gironines que vulgui participar ens ha de presentar un dibuix relacionat amb el Nadal, amb la temàtica nadalenca, qualsevol tema que totalment lliure, amb un full d'A4, només ha de posar el nom a darrere i l'edat, i la tècnica és totalment lliure. No? La destí d'aquest crisma doncs, és felicitar els Nadals a l'any següent, és a dir, que ara estem editant doncs, el crisma d'en Marià doncs, per felicitar els nostres clients, i aquest que farem ara, doncs, quan el guanyi, serà per felicitar els Nadals de 2019 els clients de Fluvià Òptics. No? El que guanya part doncs, del fet de poder veure imprès doncs, el seu crisma i l'orgull doncs, de guanyar el premi és un val per 200 euros per al nen per gastar-lo en qualsevol tema que necessiti de salut visual doncs, sense data de caducitat doncs, per ell. Moltes gràcies, Miquel. Doncs ja ho saben, tots aquells que vulguin presentar les seves propostes només han de fer canviar-les a Fluvià Òptics.